piso de un viejo bar donde los chavales siempre iban a jugar. Pero ese día ya colía un poco más porque había un tipo sospechoso en el bar. ¡Para una música, cuyón! A veure, són les 9 de la nit i hem de començar a recollir, que aquesta gent també són de Déu. I hi ha algun que s'ha saltat la cadeneta sense pagar. Qui no tingui el tiquete, se va a ver un follón que no sabe ni en dónde s'ha metido. Ens hauria de fotre vergonya que estem mamant des de les 4 de la tarda. I hi ha algun que ha començat a les 12 amb els cubates ja. No sé si us heu adonat, però havia una taula aquí al costat que ha hagut de marxar per vergonya. Però què està pasando? ¿Qué invento es este? Dues! Dues vegades han hagut de tornar a buscar alcohol. Collons! I el carnisser tota la nit, pobret, fent botifarres i tallant...